Bé, bona tarda. Benvinguts i benvingudes tots. Semblava ser que hem tingut algun problema amb el directe. No es podia seguir la retransmissió. Per part de moltes persones doncs, no han pogut seguir els primers 10 minuts de la connexió i hem hagut de reiniciar aquesta sessió. Crec que ara hem solucionat el problema. De totes maneres, doncs, ens esperarem un minut, dos per confirmar. I si és així, sí, ara veig que ja està podent entrar la gent que no podia entrar, per tant, entenc que ara el problema està solucionat. En primer lloc, doncs, demano disculpes perquè hi ha hagut aquest problema tecnològic que ha fet que la gent no pogués entrar a la sessió. S'estava produint ja, la sessió estava en marxa, però en canvi hi havia molta gent que no podia seguir la sessió. Disculpeu perquè no sé què pot haver passat, alguna qüestió tecnològica que se m'escapa. Benvinguts, benvingudes, ara sí. Començarem aquest directe de nou perquè hi ha hagut una part que ja l'hem feta. De totes maneres, com era molta la gent que estava tenint problemes per accedir-hi, començarem de nou i si us sembla, com anem una miqueta tard, doncs començarem sense més dilació perquè d'aquesta manera intentarem enganxar-nos una miqueta doncs, a la previsió horària que teníem. Ara veig, confirmo, que ara ja sí que està funcionant de manera correcta, bàsicament perquè veig el Quico Lluc també que ha pogut escriure en aquest mur, deia hola Marc, gràcies Quico, hola, que estàs a l'altre costat. La Carme Torres que confirma que ara sí que funciona, per la gent que tenia problemes de connectar-se. El que dic, em sap greu perquè que hi hagi hagut aquest problema, com dèiem, tecnològic, no sé què pot haver passat. Joan Miquel Cubisà, gràcies, hola, bona tarda. Comencem llavors, sí, ara sí que comencem i la gent ja s'anirà afegint. Bona tarda a l'Israel, al Salvador, benvinguts. Dèiem, com hem fet diverses vegades fins a la data, començaríem començarem, si un cas, amb la situació sanitària, en quin moment estem, en quina situació ens trobem en aquests moments. I és que fa un mes, quan parlàvem el mes de novembre, doncs fèiem recull una mica de dades sanitàries que no eren bones, no eren gens bones a nivell de poble. Si us en recordeu, en aquell moment era el mes de novembre, bàsicament recollíem el 19 d'octubre, vam arribar al pic, l'índex aquell de risc de contagi per Covid s'havia situat per sobre dels 1.000 punts, un índex molt elevat. El 3 de novembre, quan vam fer el directe l'última vegada, per sort aquest índex ja l'havíem rebaixat a la meitat, a 508 punts. 2 setmanes després, el 17 de novembre, vam aconseguir baixar dels 500 als 230 punts. Novament estàvem baixant a la meitat. I us he de dir que avui, dia 1 de desembre, ens situem en l'índex més baix que recordem. Estem a un valor de 34, comparat amb aquells més de 1.000 del 19 d'octubre. Per tant, és un nivell de risc baix. De totes maneres, que es ve configurat perquè l'última setmana hem tingut 2 nous positius de Covid en el poble i en els últims 14 dies, sumant aquests 2, eren 7 casos. Per tant, la taxa de reproducció se situa en 0,48, és a dir, que per cada nou contagi fan falta que hi hagin 2 positius i això són bones dades, No ens podem relaxar. Aquestes bones dades són gràcies a les mesures que es van prendre per part de la Generalitat ja fa uns dies enrere, els confinaments aquests municipals de cap de setmana, tancaments d'establiments i de bars, restaurants, però també de centres d'estètica. Per tant, és gràcies a totes aquelles mesures que es van establir que tenim aquests bons números. Però hem de seguir, òbviament, amb molta precaució i amb molta responsabilitat, perquè estem enmig de l'hivern. L'hivern és un moment de molt de risc pel fred, el canvis de temperatura, perquè coincideix amb la grip, coincideix amb els constipats, tanquem finestres i portes i això comporta molt de risc. I ens preocupa també que ve el Nadal. Només queden 3 setmanes per Nadal.
I sabem que el Nadal és un moment en què relaxaran més les precaucions del que fa normalment. Però fixeu-vos, dues qüestions. Primera, queden 3 setmanes per Nadal. Hem d'arribar amb els índexs que tenim avui o encara millor, perquè si no arribem a aquesta situació correcta o millor de la que veníem, doncs potser no podrem gaudir el Nadal de la manera que ho voldríem fer. Això per començar. I segona, perquè el post-Nadal, el moment de després del Nadal, pot ser d'una situació molt complexa. I ho serà depenent de, 1, el que fem al Nadal i el seny que mantinguem entre tots i totes, però 2, de la situació que arribem aquells dies. Com millor arribem aquells dies, menys riscos prendrem entre tots i totes. Per tant, com sempre diem, mascaretes, mans, distància, ventilació i molt, molt de seny entre tots i totes. Sabeu que la Generalitat està fent la previsió d'aquests 4 trams de desacceleració, podríem dir, de les mesures restrictives, que estem en el primer i que es preveu que en els propers dies, les properes setmanes, doncs anem passant a els següents trams. Però això dependrà doncs, de la situació en què ens trobem i de la millora que es vagi produint. Per part de l'Ajuntament no tenim més informació doncs, que aquesta, dependrà de com vagi avançant. El David ens diu hola, l'Ester Laderes, l'Anna Moragas, hola, bona tarda, la Maite Calvo, Montserrat Mallarri, el Joan Pugivet, l'Albert Estruc també diu bona tarda i fa alguna intervenció que després, si un cas, doncs resolem. Com sempre, aquest primer tram de la sessió en directe donem algunes informacions i després doncs, entrem més en el diàleg. Informacions de salut que també volíem compartir amb vosaltres. Una, molt important, s'ha creat un nou servei, un punt d'informació Covid a Can Llonar. De dilluns a divendres, de 9 a 2 de la tarda, hi ha una persona que fa de facilitadora a totes les persones que ho necessitin. I què es pot fer? Es poden fer tràmits de gestions per renovar una recepta mèdica, per contactar amb el metge o metgessa de referència, demanar cita per fer vacunacions. També és un enllaç amb el CAP, perquè sabem que en aquests moments doncs, estan havent-hi dificultats a vegades per contactar, per comunicar-se amb el CAP, i aquesta persona el que farà doncs, és donar aquest cop de mà doncs, a totes les persones que ho necessitin. Vaig apuntar aquí que el punt d'informació Covid a Can Llonar té un número de telèfon al qual demanar cita prèvia i amb aquest es pot anar directament a Can Llonar a fer aquestes gestions. Ja ho he apuntat aquí, en un comentari en el mur, perquè tinguem el número de telèfon doncs, a mà. Segona informació important en l'àmbit de la salut, i aquesta em demanen expressament les autoritats sanitàries que us la transmeti. I és la campanya de vacunació de la grip, ja vam parlar-ne. Però és molt important, s'està duent a terme, està encara en vigència aquesta campanya de la grip, i és molt important doncs, que el màxim de persones es puguin vacunar. I això és important també i especialment perquè s'ha demostrat que les persones que estaven vacunades amb la vacuna de la grip tenen menys riscs greus si contrauen el Covid. És a dir, que si es contrau el Covid però s'està vacunat de la grip, baixen els efectes en termes generals, i per tant això és molt important, sobretot a la població de risc. Per això insisteixo, i m'ho demanen que insisteixi, que totes les persones que ens podeu estar veient, persones de risc, però ja és una campanya de vacunació de la grip que està oberta, no només a les persones de major risc, sinó que a totes les persones doncs, que ho considerin que els aniria bé doncs, fer aquesta vacunació, doncs només posant-vos en contacte amb el CAP d'aquí d'Alella, i si no podeu, com dèiem, amb el nou servei de Can Llonar, doncs escolteu, en un dia doncs es pot fer aquesta vacunació de la grip. Jo mateix m'he vacunat fa pocs dies d'aquesta vacuna de la grip i us puc dir doncs, que no he patit cap tipus d'efecte secundari si és que a algú li preocupa aquest tema. En qualsevol cas, tota la informació que necessiteu, si teniu algun dubte, alguna pregunta, el millor que podeu fer és parlar doncs, amb els professionals sanitaris que us podran resoldre doncs, qualsevol dubte d'aquesta qüestió. Molt bé, aquestes eren les informacions de salut que volíem transmetre i passarem
algunes informacions de Nadal. Abans deixeu-me dir hola, abans m'he quedat amb algunes persones que ja havien fet l'hola, però també hi ha la Marta González, la Gemma Santos, la Lola, el Damas, que diu bona tarda, la Roser Albero, també la Montserrat Parera, el David Montpart i el Francesc Ortiz. A tots vosaltres, benvinguts, benvingudes. Com sabeu, aquest és un espai directe amb l'alcalde, us fem arribar informacions d'actualitat i d'importància local, municipal, i després obrim un torn també de preguntes i dubtes. I passem ara a algunes informacions de Nadal, com dèiem. Bé, veureu en el proper full que repartiran els propers dies de la propera setmana, doncs trobareu tota una sèrie d'informació important al Nadal. Estem intentant des de l'Ajuntament que, per molt que estem en aquesta situació de pandèmia, brilli la llum aquestes festes. I brilli la llum per cadascú de nosaltres, perquè ens ho mereixem, perquè ho necessitem tenir alegries, necessitem tenir il·lusions, però també que brilli la llum per tots els comerços locals. I per això és important que tinguem present aquests comerços, aquests dies que es fan compres i que es fan consum i que, per tant, doncs, tinguem més present que mai el comerç local. En aquest sentit, aquesta mateixa setmana, el dia 4, que és aquest divendres, es fa l'encesa de llums aquí a la plaça de l'Ajuntament, un acte que començarà a les 6 de la tarda i que en els propers dies, em sembla que demà mateix, ja sortirà l'enllaç per poder fer reserva d'entrades per poder accedir-hi. Com sempre farem en aquest moment Covid, doncs un recinte vallat i per tant per accedir-hi doncs, hi haurà tota una sèrie de mesures i cal també doncs, reservar lloc per fer una previsió d'aforament. Dir-vos en aquest sentit que a banda de les llums de Nadal, d'un petit reforç també que s'ha fet de llums per arribar a carrers i en barris que fins ara no arribàvem, també dir-vos que hi haurà alguna sorpresa extraordinària per aquest any, perquè justament volem això, volem que brilli, que hi hagi llum, que hi hagi una mica més d'il·lusió de la que possiblement doncs, hi hauria si entre tots no fem, no ens hi posem i no ens alegrem uns als altres. Per això també està previst que pugui arribar a haver-hi la Fira de Nadal, la Fira Tradicional de Nadal, que es podrà fer doncs, el cap de setmana del 19 i 20 de desembre, i així mateix doncs, també una campanya amb botigues al carrer, el mateix diumenge 20, coincidint doncs, amb aquesta Fira de Nadal, amb aquell cap de setmana que hi haurà la marató, tot el que era tradicionalment, òbviament ajustat a la realitat del Covid, però que hi haurà aquests actes aquell cap de setmana, el 19 i 20 de desembre. I per part de l'Ajuntament doncs, també hem posat en marxa 3 concursos extraordinaris. No ho fèiem altres anys, però aquest any el que dèiem, il·lusió, llum, una miqueta de posar-hi entre tots i per això es fa un concurs extraordinari d'aparadors. Haureu vist, hi ha alguns establiments que realment aquest any estan fent màgia, estan deixant uns aparadors molt macos. No sé si ja us heu passejat pels carrers del poble en què haureu vist doncs, els primers establiments que ja estan fent aquesta decoració. Doncs bé, hi ha un concurs adreçat a ells, un concurs en què el primer premi és de 300 euros, però també hi ha un segon i un tercer premi. Però també hem creat 2 altres concursos, un de concurs de carrers engalanats i un de façanes i balcons. Concursos aquests que també tenen premis als carrers fins a 300 euros també i per façanes o per balcons fins a 200 euros el primer premi. Òbviament hi haurà un jurat que valorarà doncs, aquests diferents, les persones que participin. Caldrà inscriure's, en això teniu la informació a la pàgina web de l'Ajuntament i us animem doncs, a tots, perquè pensem que és aquestes petites gotes que s'hi reparteixen per tot el poble doncs, crearan aquesta il·lusió. Entre tots i totes ens passarem doncs, aquests dies d'una manera una miqueta més alegre, més com hauria de ser un Nadal, unes festes tradicionals. Per tant, doncs aquests són aquests concursos, però a més, aquest any comprar a l'Ella, comprar al comerç del poble, té més premi que mai. I és que hem creat un sorteig per tota compra, tot aquell que compri en el poble, en els comerços que s'adhereixin, facin una compra de més de 20 euros, participaran d'un sorteig, no d'un, del sorteig de fins a 55 paneres valorades amb 100 euros cada una d'elles. 55 paneres de 100 euros per haver comprat en el poble. Per tant, doncs creiem que totes aquestes mesures el que van dirigides és a fer aquest Nadal, el que dèiem, amb més il·lusió i que el comerç del poble doncs, tingui
ho rebi de millor manera. Aquestes eren algunes informacions nadalenques. També hi haurien dues informacions més que volia adreçar-vos abans de passar a les preguntes. Veig que algun de vosaltres ja comença a fer alguna pregunta, ho havia fet abans l'Albert Estruc, ja ha adreçat alguna. Crec que ara el Joan Miquel Cubisa també ha fet alguna pregunta o alguna reflexió. Després entrem i després ho mirem. I també la Lourdes Helena també està fent alguna pregunta. Després la recupero i entrarem a respondre. Però abans d'això, dos últims àmbits que volia informar. Un és el de pressupost 2021 i l'altre és un punt d'altres, un àmbit així, un sac amb molts temes petitons que també us comentaré. A nivell de pressupost 2021, volia traslladar-vos que aquest any 2020 ha sigut extraordinari totalment, però l'any 2021 també es preveu extraordinari. Encara continuarem en pandèmia i tot i que comencem a tenir bones notícies de futures vacunes, la situació no es recuperarà en immediat. I això ha tingut conseqüències al pressupost municipal. El pressupost municipal, que està per sobre de 12 milions d'euros, per l'any 2021 preveu una disminució d'ingressos de més de 600.000 euros. Això és entre un 5 i un 6% del pressupost de menys ingressos. Tanmateix, no és el pitjor escenari que preveien. Hi havia escenaris encara més dolents que podien arribar a superar el milió d'euros de menys ingressos. I davant d'aquesta situació, d'aquesta previsió de menys ingressos, necessitàvem des del govern fer una proposta de recuperar el necessari equilibri financer, d'equilibrar els ingressos amb la despesa. I això només es podia fer de dues maneres. O bé pujàvem impostos o bé ajustàvem despesa. Des del govern hem tingut claríssim des del primer moment que no era el moment per fer cap pujada de la pressió fiscal. Considerem que aquest moment no pertoca demanar més esforços a la ciutadania i que, per tant, l'esforç que s'havia d'assumir l'havia d'assumir l'Ajuntament i s'havia d'assumir ajustant la despesa. En aquest sentit, una màxima que hem tingut, una màxima que és la que és que és la despesa que s'ha d'ajustar als ingressos. L'Ajuntament no pot gastar més del que ingressa, perquè ningú pot gastar més del que té. En l'economia familiar passa el mateix. Només els estats poden crear el que es diu el dèficit públic, però no en el cas d'un ajuntament, com tampoc ho poden fer les famílies. Segons el que ingressem, podem gastar. I com el que ingressarem l'any que ve és menys, podíem gastar menys i havíem de fer aquests ajustos. Però no és tan fàcil perquè no es podia fer un repartiment simplement de dir, escolta, que tot baixi un 5 o un 6% i ja ho tenim solucionat. Hi ha despeses que no és disponible. Per exemple, el 30% del pressupost, més de 4 milions d'euros, és personal, és personal de l'Ajuntament i a elles no els hi podem retallar el sou. No és una despesa disponible, com tampoc ho són alguns contractes, alguns subministres que sumen més de 3 milions d'euros que tampoc no es pot retallar. Per exemple, el contracte de recollida de les escombraries, la neteja de carrers, tot això no es pot retallar o si es retalla té conseqüències molt grans. Per tant, tot i que el pressupost són més de 500 partides, pressupost d'ingressos i de despesa, doncs hem fet una proposta. El dijous passat ja es va aprovar aquesta proposta de pressupost, fent ajustos, no pujant cap impost, fent ajustos a la despesa, despeses algunes en obres, algunes en l'àmbit de cultura, de festes, festa major, festa de Verema, doncs s'han hagut de fer diferents ajustos, sent sempre la màxima d'ajustar, sense eliminar, intentar fer el mateix, però sí s'ha de reduir la programació, però sense deixar de fer. Aquesta ha sigut la màxima, per això veureu, i els que comenceu, els que hagueu pogut entrar en detall, haureu vist que certament s'han hagut d'aplicar ajustos fins i tot més enllà del que seria la voluntat política, més enllà del que ens hagués agradat d'aplicar, però amb la responsabilitat d'haver de fer de bons gestors, perquè nosaltres tenim el deure, l'obligació de presentar un pressupost i de quadrar-ho. Fins aquí la informació de pressupost. Si després a algú li interessa molt alguna dada en concret, doncs estic encantadíssim de poder resoldre els dubtes que us plantegin. I entrem a l'última part d'informacions variades. Només volia comentar-vos algun reguitzell d'informacions. Primera,
Els propers dies 14, 15, 16 i 17 de desembre, del 14 al 17 de desembre, tenen lloc les jornades d'ocupació, unes jornades que porten de títol Reinvented, d'acord? I que el que busquen és presentar noves sortides professionals i presentar noves maneres de treballar, encarats a totes les persones que estiguin buscant feina o que estiguin buscant altres opcions professionals. És unes sessions, diferents sessions de diferents tallers, xerrades i presentacions que són totes virtuals, online, i que per tant tota persona que vulgui pot participar, simplement s'ha d'inscriure a través d'internet. Per altra banda, també s'ofereix aquest any, el dia 23, 22, 23 i 24 de desembre, de 9 a 2, hi haurà un casal anomenat Activa't, dirigit a adolescents, d'acord? Un casal dirigit a joves d'entre 12 i 16 anys amb diferents activitats d'excursions de BTT o alguna sessió de geocaching o sessions d'escalada. 3 dies de 9 a 2 del matí amb activitats dirigides pels professionals i que el cost del casal són de 50 euros. Per tant, aquelles famílies que teniu fills d'aquestes edats, doncs aquells dies que sapigueu que hi ha aquesta opció, que hi ha places limitades, que s'han de fer les inscripcions, però que sapigueu que hi ha aquesta opció. Una altra informació així logística d'importància per a moltes persones és que s'ha tornat a fer la previsió de les sessions de renovació del DNI. Més important que mai, sabeu que a l'Ella oferim a la ciutadania que es pugui fer la renovació del DNI aquí a l'Ella, sense necessitat d'anar a altres llocs. Les properes sessions estan previstes pel dia 5 de febrer i també el dia 5 de març. I cal demanar cita prèvia, perquè són places limitades, al número de telèfon de la policia local, al 93 555 2412, comissaria, i allà es demana cita per poder fer la renovació dels DNIs. 3 últimes informacions. Primera, una de molt important. Jo considero que és molt important. Hem fet un salt importantíssim de qualitat, un salt importantíssim de transparència, igual que crec que aquest és un espai molt útil, també ho és aquest nou servei. Un nou servei de WhatsApp directe amb l'Ajuntament. Fins ara teníem alguns WhatsApps individuals, però aquí el que es crea és tot un WhatsApp institucional. A través d'aquest número mòbil que ara us donaré, només escrivint hola, us genera tot un menú en què hi ha tota una sèrie de preguntes i respostes, algunes automatitzades, que us donaran la resposta al mateix moment, i d'altres que us permetran fer gestions a través de WhatsApp. Gestions com quina? Gestions com contactar amb mi mateix, amb l'alcalde, demanar cites prèvies, fer-nos arribar incidències d'una farola que no funciona, de la neteja viària que no està correctament, de fer consultes del Covid, d'accedir a tràmits, quin és el link per poder presentar una instància. Tot això de manera automatitzada, una part, i l'altra amb persones, amb personal propi darrere, però que en qualsevol cas hi ha un compromís de resposta àgil, d'acord? Àgil vol dir, òbviament, hi ha horaris laborals i si s'escriu un divendres a la tarda, doncs fins dilluns no es podrà respondre, però en qualsevol cas els terminis, el ser un canal com el WhatsApp, doncs permet que els terminis siguin molt més àgils. Per tant, en aquest sentit també, permeteu-me, doncs us escriuré aquí el nou WhatsApp institucional, o el nou WhatsApp a l'Ella, és un mitjà que us heu de donar d'alta, heu d'escriure la paraula hola per WhatsApp, simplement guardeu aquest contacte, li escriviu per WhatsApp un nou WhatsApp, li escriviu hola i veureu que us apareix tot un menú. Primer haureu d'escollir en quin idioma voleu dirigir-vos, un tema de protecció de dades que heu de donar l'ok, i després us genera tot un menú que vosaltres podreu anar interaccionant amb ells. I el número de telèfon és el 644 26 71 49. Us ho acabo d'escriure al mur, d'acord? Apunteu-vos perquè realment aquest serà un servei molt important. I a més, permetrà una altra cosa, que és que permetrà que totes les persones que s'hagin donat d'alta rebran per part de l'Ajuntament els avisos de més interès. Per exemple, carrers tallats, afectacions al servei d'electricitat o d'aigua, avisos importants de climatologia, qualsevol avís important que tingui l'Ajuntament a traslladar, doncs també ho podreu rebre directament amb aquest WhatsApp sense necessitat d'instal·lar-vos altres aplicacions, d'acord? I les dues últimes informacions, que sapigueu que
aquest Covid no ens ha permès fer tantes sessions dirigides a la població com ens hagués agradat. Per sort existeix aquest directe amb l'alcalde, però en qualsevol cas ja estem preveient de poder fer la segona quinzena de gener doncs, les audiències de barris que fèiem antigament. Per tant, la previsió és que la segona quinzena de gener puguem tornar a recuperar aquestes audiències de barris, que el govern doncs, estigui a disposició de la ciutadania i que d'aquesta manera tothom pugui preguntar i fer arribar preguntes específicament del seu barri amb l'equip de govern a la seva disposició. D'acord? Última qüestió. El proper directe amb l'alcalde no ho farem el primer dimarts de mes, perquè tocaria fer-ho el 5 de gener a les 7 de la tarda, que com entendreu, el 5 de gener a les 7 de la tarda estarem fent altres coses. Si tot va com ha d'anar, estarem fent altres coses i no serà el dia per fer el directe. Per tant, ho passarem el segon dimarts, ho passarem el dia 12 de gener. D'acord? Aquestes crec que sí que ja són totes les informacions que us volíem fer arribar. I ara, com sempre fem, entrem a fer respostes a les diferents preguntes que ens heu pogut fer arribar. En qualsevol cas, podeu anar escrivint, hi ha persones que ja ho han fet, podeu anar escrivint, jo aniré per ordre, anirem responent totes les preguntes, anirem parlant. Deixeu-me abans dir hola al Martí Garcia, al Jordi Arenas, a la Cristina Alcalde, al Lucas Feno, al Dani, a la Pietat, al Josep Mateo, al Toni Bernal, a la Carme Torres, al Pol Pagès, a la Mònica Puig, a la Sònia Oliveres, a la Ingrid Vega, a la Montse Bagallarri, al Carlos Ferran, a la Sònia Cazo, a la Marta González, a la Núria Ochoa. Són moltes les persones que aneu connectant en aquest xat. Moltes gràcies a tots i a totes per aquesta confiança, per fer ús d'aquest espai. I com dèiem, passem ara ja sí a respondre a les preguntes que s'han pogut anar generant. I la primera que és per part de l'Albert Estruc, que diu: bona tarda, teniu previst alguna actuació dels serveis municipals respecte al gran terreny abandonat de Can Estela? Els matolls arriben a les cases del carrer del Pla. Moltes rates que pugen a les cases i niu d'insectes de tot tipus. Gràcies. Molt bé, Albert. Bé, tota aquella zona se li diu la zona del Pla, que va des del passeig de Creu de Pedra fins a les pistes d'atletisme i tota aquella zona avui en dia són terrenys privats, d'acord? Són terrenys privats, no hi ha un parell de propietats, no tot és la mateixa propietat, hi ha dues propietats diferents, si no m'erro, però hi ha dues propietats i no és res de l'Ajuntament. Està previst, sí, que en el moment en què es desenvolupi el sector de la Serreta, que està tocat de l'escola de la Serreta, quan allò es desenvolupi sí que està previst que la zona del Pla, tota aquella zona, passi a ser municipal. I ha de passar a ser municipal per passar a ser un gran parc verd i esportiu, d'acord? Contràriament al que alguns intenten fer córrer, no s'ha de construir cap pis ni cap casa a la zona del Pla, d'acord? Ho han explicat moltes vegades. No s'ha de construir cap habitatge a la zona del Pla. Només està previst, que encara no definit, està previst però no definit, una gran zona d'un pulmó verd, d'un gran parc urbà i esportiu al centre, que ja és quasi centre del poble, aquella zona, d'acord? Però encara no és municipal, allò encara és privat. Per tant, intentarem parlar, si ens fas arribar aquest avís que hi ha aquestes molèsties, intentarem parlar amb les propietats, ja m'ho apunto, Albert, intentarem parlar amb les propietats d'allà de l'entorn perquè, sisplau, mantinguin les propietats sense generar molèsties amb les propietats veïnes i d'aquesta manera que no es produeixi aquestes molèsties. Òbviament, l'Ajuntament no hi podem actuar ara mateix perquè no és municipal, per això no podem entrar a fer cap intervenció. El Joan Miquel Cubisa diu: bona tarda, alguns, entenc que veïns del barri del Ros, t'hem preguntat quan o quins dies neteja del barri, està molt brut de fullaraca.
Joan Miquel, aquí hi ha el servei de neteja que és un servei que és regular, és periòdic i fan neteja de manera periòdica. De totes maneres, ara de memòria no et sabré dir quin dia concret passen justament pel barri del Rost. De totes maneres, jo hi passo tot sovint per allà perquè, òbviament, pujo cap a l'escola Fabra amb les meves filles i sí que en alguns moments hi ha fulla. És cert que aquests dies, aquestes setmanes, doncs està fent molt de vent, que hi ha molta fulla i està caient molt al barri del Rost i a qualsevol altre barri del municipi. La pròpia plaça de l'Ajuntament diumenge estava quasi doncs, tota coberta de fulles, pel que dèiem, perquè estava havent-hi temps canviant, estava havent-hi vent i les fulles cauen dels arbres. Sí que és important diferenciar des de la nostra òptica, és important diferenciar la brutícia generada pel que serien mocadors de paper o brutícia d'altre tipus del que són restes vegetals, que també es recull, però que òbviament doncs, és diferent. De totes maneres, si tu ens fas arribar aquest avís de que està brut, jo també m'ho apunto i faig sens falta doncs, que facin una passada i que ho tinguin una passada extraordinària, em refereixo, que faci una passada extraordinària pels carrers del Rost i que facin una posada a punt, d'acord? Cap problema. Això és important, això pot passar, en moments puntuals passa i són moltes les zones del poble, no us sentiu malament, són moltes les zones del poble doncs, que ens avisen. De fet, penseu que per molt que nosaltres siguem ciutadans, com a alcalde soc un ciutadà al servei de tota la ciutadania, per desgràcia no tinc cuis a tot arreu i per tant a vegades passa que hi ha problemes doncs, que no estan localitzats. Per tant, sempre és bo que la ciutadania ens feu arribar quan hi ha problemes o quan hi ha situacions anòmales, d'acord? Perquè és la manera que tenim per poder corregir-les. Si no ens ho feu saber, a vegades passen dies i no ho podem corregir, però no és que no ho corregim perquè no vulguem, és que no ho corregim perquè no en tenim coneixement. Per tant, sempre està bé que ens feu arribar qualsevol incidència que tingueu localitzada. Passo a la següent persona, que és la Lourdes Helena. La Lourdes Helena diu que la sanització de les obres del camp hauria d'estar millor, que els cons que hi ha arran de la valla, que hi ha moments en què a la nit no hi ha prou llum i que no es veu suficientment. Sí, és cert, Lourdes, et dic que és cert perquè just aquest cap de setmana ens han fet arribar doncs, algunes incidències en relació i passem avís urgent doncs, a l'empresa que està fent les obres perquè faci una millor senyalització o il·luminació si fos necessària. D'acord? Així que m'ho apunto, gràcies pel comentari i m'ho apunto. El Toni Bernal ja ho sap, ell insisteix cada vegada i en això doncs, no s'hi posa d'acord amb mi, però no tinc cap problema. Ell és regidor d'un grup municipal de l'oposició i per tant sempre li dic que respondre-li oficialment en aquest mitjà no li respondré perquè ell té altres mecanismes per parlar amb l'alcalde i aquest és un mecanisme dirigit a la ciutadania que no té aquests altres mecanismes que ell té com a regidor. D'acord? Però ho dic perquè si cada setmana doncs, es genera alguna pregunta o alguna qüestió que òbviament doncs, no entro a respondre. Carme Torres. Observo ja fa temps que no es respecten les senyals de velocitat. El torrent Vallbona sobretot i l'estop de la Viviada. Els passos peatonals tampoc són segurs, sobretot de nit. Carme, hi ha moments en què certament doncs, hi ha situacions de risc i això és així. I fixa't que moltes vegades, això passa en tots els carrers del poble, passa en tots els carrers del poble, i si ho dic és perquè moltes vegades, moltíssimes vegades, som els propis veïns i veïnes dels propis carrers que generem aquesta situació d'inseguretat. És a dir, que quan hi ha la queixa d'una persona, segurament està provocada pel veí i que quan el veí es queixa està creada aquesta situació per la primera persona. És important que tots tinguem en compte que vivim en un poble i que, per tant, la velocitat doncs, no és benvinguda en els nostres carrers i a les nostres places.
En aquest sentit, també dir-te que tot just aquests dies estem fent una campanya de control de velocitat. Justament vam arribar a un acord amb el Servei Català del Trànsit, que ens han cedit un dispositiu que es diu cinemòmetre, que els serveix és com un radar que et permet saber a quanta velocitat circulen els vehicles, i s'està fent tota una campanya de sensibilització en diferents punts del poble justament amb aquesta qüestió. D'acord? Per tant, policia local té molt present aquesta situació que també és incivisme i que per tant s'ha d'actuar-hi. Llavors, en relació a la neteja dels camps ja hem parlat, són terrenys privats i per tant són les propietats qui han de generar les neteges. Continuem avançant. Veig la Sònia Cazo i això em fa recordar que crec que és ella que ens ha escrit una pregunta, si és ella. Ens ha escrit una pregunta prèviament per mail, que sabeu que també ho podeu fer, podeu enviar-nos preguntes prèviament per mail al correu electrònic d'alcaldia, que és aleia.alcaldia@aleia.cat. Doncs a través d'aquest correu electrònic ens ha escrit dient-nos que li agradaria saber si l'Ajuntament té informació sobre els motius que s'han tallat quasi tots els cirerers que hi havia a la muntanya entre Can Comolada i Vilalella. Diuen que el propietari vol canviar el tipus d'arbre. És possible això? No hauria de comptar amb algun tipus de permís? Moltes gràcies. Sònia, no et podré respondre en directe perquè, sincerament, personalment no tenia coneixement. Ja just quan ho he rebut això, doncs fa unes 2 hores ja ho hem posat en mans ja he reenviat el correu demanant explicacions i veure com està el tema a l'arquitecte i al tècnic de Medi Ambient. Quan tingui la resposta t'ho faré saber i en el cas que no hi tinguessin coneixement, que hi puguin actuar, que puguin actuar per valorar. Primer de tot s'ha d'analitzar, no et sé respondre si fos en sòl urbà sí que necessites el permís de l'Ajuntament per fer la tala d'arbres i s'ha de complir sempre mantenir, però al ser sòl no urbanitzable, forestal o agrari, o que ara mateix no en aquella zona del poble hi ha diferents claus urbanístiques, hi ha algunes agràries, hi ha algunes forestals i per tant no et puc determinar quina és aquella zona. Per tant, haurem d'analitzar aquest avís que ens fas arribar. Ara mateix no et puc donar resposta concreta. Passem a la següent persona, que és la Marta González. La Marta González diu: hola Marc, en quant als pressupostos, diu, desconec el cost que té l'aplicació Leia Prop, però amb els canals que ja oferiu des d'on doneu molta informació i útil i des d'on podem fer molts tràmits, Facebook, Instagram, WhatsApp, etc., tinc el dubte de si és prou justificat aquest cost. Marta, estem fent el cost no és molt elevat, el de Leia Prop, no és molt elevat, perquè s'ofereix des de la mateixa plataforma web. De totes maneres, estem fent una transició. Tot just ara estem posant en funcionament el nou WhatsApp i les previsions que fem és que quan això estigui instaurat, i hem de deixar uns mesos, però quan això estigui instaurat segurament serà el moment de donar un pas enrere amb la Leia Prop, perquè els serveis que ofereix la Leia Prop ja estaran integrats dintre d'aquest WhatsApp institucional i a més amb una qüestió més a favor, que l'aplicació de Leia Prop te l'has de descarregar i ocupa un espai i no la tenim tan a mà com un WhatsApp. El WhatsApp hem de reconèixer que és una eina que tothom la té i fa servir, i quan dic tothom dic quasi tothom. Però en qualsevol cas de molta més facilitat d'ús que l'aplicació Leia Prop. Per tant, està previst, Marta, en els propers mesos, quan estigui prou instaurada el nou WhatsApp institucional, farem aquest pas enrere, d'acord? I una altra qüestió, diu la mateixa Marta. El dipòsit d'aigua de Can Comolada té les plaques metàl·liques que l'envolten caigudes o penjant, de manera que quan fa vent es mouen amb el perill que pugui caure a qui passa per allà a prop. A Can Comolada hi ha 2 dipòsits diferents, suposo que et refereixes al de més a dalt, el que està a prop del mirador dels Nou Pins. Està localitzada aquestes incidències que menciones i de fet s'està previst de fer una important inversió en aquell dipòsit, una inversió que està entorn de 100.000 euros
per poder fer totes unes mesures de sanejament d'aquella instal·lació important pel nucli de Can Comolada. Per tant, estem acabant de fer les gestions prèvies per poder fer aquesta inversió de més de 100.000 euros per posar a punt. En els propers setmanes, mesos, això haurà de passar, d'acord? De totes maneres, ara fa poc sí que vam passar avís igualment a Sorea, que és la concessionària del servei d'aigua, perquè fes un primer nivell de valoració de que no hi haguessin cap problema immediat, i ja hi van anar-hi. Vale. Passem a la següent pregunta, que és la Lourdes Helena. Y digo, tema de la señalización horizontal, desde Alella hasta Alella Park, se podría pintar y podar o cortar cañas que la visibilidad de bajada a la altura del campo és mínima. El manteniment de les canyes el fem un parell de vegades a l'any, una o dues vegades a l'any a sol fer. Ara no és el millor moment de fer-ho perquè hi ha pluges i tot plegat, però sí que es fa i es farà, d'acord? Així que ho anirem mirant. El tema, igualment, a tot aquell accés del camp i tot això, ara com estem actuant allà ja mirarem que quedi bé tot plegat. I penseu també que, com vam explicar ja fa un mes en l'altre directe, la intenció és que ara estem fent l'accés peatonal fins al camp, però que ens queda la segona fase, que seria del camp fins a l'Ella Park, que ho volem fer, que la intenció era fer-ho aquest mandat que es pogués deixar fet. Cert és que el Covid ha mogut tots els terminis, però que treballarem per poder fer aquesta connexió peatonal amb el barri de l'Ella Park, d'acord? I que farem tot el que estigui a les nostres mans per poder-ho fer. La Idoia Peric, hola Idoia, també ens fa arribar una reflexió que diu: hola, bona tarda. Referent a l'espai abandonat Essential Spa, al Sot del Marquès, es podria fer alguna cosa per acabar amb l'aigua bruta de la piscina que hi ha? Ara ja no fa calor, però és un viver de mosquits de tot tipus, diria. Tot i que ja sé que no és de propietat municipal. No és de propietat municipal i de fet ha anat canviant de mans. El problema és que això es va embargar, va passar en mans d'un banc, però que després va passar, si no m'erro, a mans de la patrimonial del banc, etc. I ha costat tenir la propietat definida darrere, perquè a vegades queden limbos perquè no es queda ben registrat o queden pendents de registrar per estalviar-se el tràmit fins que això es pugui... Però bueno, de tant en tant anem fent... De tant en tant intentem requerir-los. Per exemple, abans de l'estiu els vam requerir també perquè l'accés, hi havia una zona de l'accés que havia estat manipulat de tal manera que hi podia entrar gent i els hem requerit perquè per seguretat tot allò havia d'estar tancat. Així que m'apunto també, Idoia, per poder fer un nou requeriment en el sentit que tu dius de mantenir la salubritat i en aquest cas també el buidatge de la piscina, de l'Essential. Sí, no és municipal, no és municipal en cap cas, no estaria en aquest estat. La Lourdes Helena comenta el tema de l'asfalt. Certament, aviam, Lourdes, perquè ho sàpigues, del pont de l'autopista cap a baix, la carretera és de Diputació. En aquell tram realment s'estan fent bastantes millores. Es va fer tot l'asfaltat nou i nous projectes que tenim que estem treballant amb Diputació per fer millores. El tram del pont de l'autopista cap amunt és de Generalitat. I la capacitat d'inversió de la Generalitat no és la mateixa. La Diputació té molta capacitat d'inversió perquè té molts més recursos disponibles que la Generalitat. I això es nota, d'acord? De totes maneres, estem treballant amb ells i la voluntat serà poder apretar-los, en el bon sentit d'apretar-los, perquè preveguin que el que tu dius, que caldria anar preveient fer el nou asfaltat, d'acord? Igual que estem treballant amb ells també l'accés cap a Can Comolada, que estem treballant diverses qüestions amb carreteres, d'acord? Però sí, que m'ho apunto i és una de les reclamacions. No et mentiré, no és fàcil ni serà immediat segur, d'acord? Però la intenció seria que, escolta, encara que no sigui ara l'any 2021, però si pot ser l'any 2022, millor que el 23, d'acord? I això els hem de dir a la Generalitat, que són ells qui ho han de fer perquè és la seva competència i la seva responsabilitat.
Bona nit, diu la Yolanda Funes. Si us plau, podries tornar a repetir el número de WhatsApp per contactar directe? Sí, torno a repetir-lo i de fet el que faré és que, com l'he apuntat aquí, ara et responc aquí per escrit i així el podràs agafar de manera més fàcil. Aviam, respondre, t'ho enganxo aquí, WhatsApp a l'ella, recordeu que heu d'escriure la paraula hola, i d'aquesta manera doncs, ja us sortirà. Ja t'he respost, ho tens ja en el teu comentari. Vinga, anem per... L'Eva Rabassa diu, bona nit, s'ha pogut mirar el tema de la poda dels arbres del parc que hi ha a l'Ella Park, al costat de la piscina? Doncs, Eva, ho vaig passar, No, si tu m'ho repeteixes que no estan podats, tot just ara s'acaba de contractar la poda dels arbres de tot el municipi i vull pensar que estan allà dintre incorporats. Hi havia algun eucaliptus allà també i no sé si vas arribar a parlar amb la regidora Mates, crec, però en qualsevol cas ho recordo, a l'Ella Park. Molt bé. Perfecte, i diu hola la Montse Alabau. Amb això hem arribat, si no m'equivoco, al final dels missatges que estaven escrits avui. S'ha incorporat fa poc l'Àngel Rodríguez, l'Abel, també doncs, la Míriam Gómez, el Quim Fabregat, la Pequi Pequi, la Carme Huelvas, la Marc Antarell, a tots ells i la Rosa Maria Ventejo, a tots ells doncs, benvinguts i benvingudes. Hem arribat al final de la sessió, una sessió que ha començat una mica accidentada, ja són les 8:10, estaríem acabant sempre, ja estaríem a punt d'acabar, portem 3 quarts d'hora i és que hem començat un quart d'hora més tard perquè hi ha hagut problemes tècnics que no han permès que la gent es connectés correctament. Israel Huertas, benvingut. En qualsevol cas, el que dèiem, aquesta sessió ha començat a 7:15, ara mateix són les 8 del vespre del dia 1, del dimarts dia 1, per tant, si algú ho veu més tard de les 8 del vespre, 8:06 exactament, doncs voldrà dir que ho està veient a posteriori, no estarem en directe, cap problema. Podeu escriure també missatges, podeu escriure el que vulgueu, que jo ho respondré, però no tindré la mateixa immediatesa, no serà tan ràpid, perquè ara hi soc davant de l'ordinador del mòbil, però en un altre moment potser tardaré una mica més, però cap problema, que si voleu, jo bàsicament ho dic perquè a vegades se m'enfada gent, però jo ho dic per això, només per això. Vinga, ja estem al final de tot. Ara acabaríem, estem ja al final de tot, vol dir que acabaríem. Però com sempre ho faig, últim torn, si algú vol intervenir, si algú vol escriure alguna pregunta, si vol dir alguna cosa, sisplau feu-ho ara, perquè soni 7, a les 8:07, si a les 8:09, per si algú escriu de manera més lenta, doncs si a les 8:09 ningú més ha dit res, doncs entendrem que ho deixarem aquí. I ens veurem, com deia abans, repeteixo, ens veurem el segon dimarts de gener, que és el dia 12, perquè el primer dimarts és dia 5, hi ha cabalgata, o esperem que pugui haver la cabalgata, i no estarem a les 7 de la tarda pendents d'un directe amb l'alcalde, estarem pendents de ses majestats dels Reis Mags d'Orient. D'acord? Com sabeu, ens van enviar un missatge, un vídeo, que han vist més de 2.200 vegades aquest vídeo, per tant, moltíssimes visualitzacions, i que ens deien que els Reis Mags d'Orient, doncs que vindran, que vindran. El que no podran fer és el mateix que fèiem sempre. A la plaça de l'Ajuntament, per exemple, no hi podran ser-hi, però vindran. I depenent de la situació sanitària que hi hagi, podran fer una cosa o una altra, però segur que vindran, segur que estaran aquí, d'acord? De moment no podem donar més detalls, perquè encara no ho saben ells mateixos, les majestats, els Reis Mags d'Orient encara no saben què podran i què no podran fer, dependrà del Covid, però sí que sabem que vindran.
Ara el més proper equivalent a la màgia és aquest divendres, dia 4, que es fa l'encesa de llums. Els llums de Nadal ja s'encenen i també hi haurà una gran sorpresa a la plaça de l'Ajuntament que podrem gaudir doncs, durant molts dies aquí a la plaça de l'Ajuntament, d'acord? Ja ho veurem. Veig que no s'estan generant cap nova. La gent diu gràcies. La Cristina Alcalde preguntava sobre la cabalgata, crec que ja he respost justament. I llavors, si ningú més vol dir res, doncs ho deixarem aquí. Sí? Doncs moltíssimes gràcies. Disculpeu, com he dit abans, les molèsties dels problemes de connexió. Que tingueu doncs, uns bons... Estic fent una mica de temps per si algú s'acaba d'animar, Doncs que tingueu doncs, un bon final de dia. A quina hora és les... Veus? Jo esperava el Quico. Veus, Quico, com et tinc present i m'esperava tu. L'encesa és a les 6 de la tarda i caldrà demanar entrada. Demà, crec que demà mateix es penjarà, hi haurà un enllaç d'aquests per demanar entrada gratuïta, per una simple qüestió d'aforament, d'acord? Per tant, a les 6 de la tarda doncs, hi haurà aquesta encesa de llums tradicional ja, amb mesures Covid i tot plegat. Doncs ara sí, moltíssimes gràcies. A disposar, sobretot a disposar. Qualsevol cosa que tingueu, doncs sabeu que podeu contactar amb nosaltres. Ara teniu un nou canal que és el WhatsApp de l'Ajuntament i qualsevol cosa doncs ens anem veient. Espero que els propers dies doncs, seguim anant a millor amb aquesta pandèmia terrible que ens està afectant. Molts ànims i moltes gràcies a tots i a totes. Bon vespre. Adeu.